Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple, en aquest cas del ple del mes de maig. Ara és el torn del portaveu de Vox, el Jordi Rangel, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jordi. Buenos días. Jordi, anem a repassar aquest ple. Com dèiem, la sala de plens de l'Ajuntament de Sant Feliu va tornar a acollir aquest ple ordinari corresponent al mes de maig. Va ser el passat dijous, dia 30, una sessió que va començar després del minut de silenci a la porta del consistori en memòria de les 37 dones assassinades aquest any. La sessió va començar, també com cada mes, amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec d'Àlex Darocas, secretari de Trans Baix Power Roses de Sant Feliu, que va llegir un manifest contra les violències LGTB-fòbiques. L'Àlex Darocas va demanar canvis profunds a la societat per posar fi a la impunitat dels agressors i per garantir els drets de totes les persones. No sé si vols, Jordi, fer un comentari parlant d'aquesta denúncia que es fa cada mes. No, és com a cada mes, no... No tenim problema amb això nosaltres. Molt bé, doncs anem a entrar una mica en matèria perquè hi havia un tema que, bueno, que va ocupar gran part de l'ordre del dia i és el referent al Servei d'Atenció Domiciliària, al SAT. De fet, es presentava una nova moció que és la vuitena en els darrers 5 anys. Miguel Ángel Goicoechea, representant del partit polític a Sant Feliu Viva, va ser en aquest cas l'encarregat de llegir una moció que reclamava la municipalització del SAT. Aquesta iniciativa de Sant Feliu Viva instava l'Ajuntament a crear una comissió on participi el sindicat a nivell català per establir un calendari per a la municipalització del servei aquí a Sant Feliu. No sé quina és la posició de Vox, perquè vosaltres, aquesta moció presentada per Sant Feliu Viva va ser finalment rebutjada en rebre els vots contraris de l'equip de govern amb les abstencions d'Esquerra Republicana, Sant Feliu Comú Podem i Partit Popular, però va tenir el vot favorable de Vox. Vau ser vosaltres els únics que vau recolzar en aquest cas aquest partit polític a Sant Feliu Viva amb aquest tema del SAT. Sí, nosotros siempre hemos estado de acuerdo en que se tiene que municipalizar. Creemos que es más eficiente, pero claro, sabemos las consecuencias que trae. Entonces, yo hablé particularmente con una compañera de ellas y le dije, ¿sois conscientes de lo que ello conlleva? Y me dijeron, sí. Ya sabemos que esto conlleva luego el tener que opositar para las plazas. Entonces yo decidí votar a favor porque, aparte de que estamos de acuerdo, ellas eran conscientes de lo que podía suceder. Perquè des del govern també es diu que això suposa augmentar el pressupost també de l'Ajuntament, si s'ha d'obrir un nou servei, no? Hi ha unes despeses, no?, adherides a aquest servei, si en el cas de que es pogués municipalitzar. Sí, pero a ver, se puede aumentar o se puede organizar el presupuesto de otra manera, quitándolo de otros sitios que a lo mejor no son tan necesarios. Un poquito de aquí o un poquito de allí. O sigui, vosaltres esteu a favor, totalment, per això vau votar a favor de la municipalització del SAT, bueno, evidentment mitjançant obrint un concurs, no? Sí. Un concurs oposició i perfecte. És el que marca la llei i hay que complir-la. Nosotros lo que pasa es que antes de nada quisimos hablar con gente cercana a ellos para saber si eran conscientes de que eso llevaba un concurso. Clar, ja potser totes sí o totes no, no se sap mai, no? Sí. Es quedarien sense feina, no? Perquè haurien d'optar aquest procés de selecció i això ja comporta... Molt bé, doncs anem a la segona de les mocions d'àmbit local. En aquest cas va ser una moció presentada per Sant Feliu Comú Podem. Va presentar-ne una per suspendre les llicències a les piscines privades, amb dos objectius, establir una mesura contra el canvi climàtic i per adaptar-se al planejament vigent, seguint l'expedient de l'any 2020. I, bueno, ella, la Lídia Muñoz, que va ser la persona que va, per part de Sant Feliu Comú Podem, posar a la taula aquesta moció, deia que es demanava fer sostenible la gestió de l'aigua en un context de sequera. La moció va quedar rebutjada, va tenir en el vostre cas el vot també en contra de l'equip de govern també, l'abstenció del Partit Popular. Només aquesta moció va tenir els vots favorables d'Esquerra Republicana i Sant Feliu Comú Podem. Però en el cas de Vox, repetim, vosaltres vau rebutjar aquesta moció que presentava Sant Feliu Comú Podem. Per què la vau rebutjar? El tema de l'aigua hay que tenerlo controlado, pero para las edificaciones nuevas que se van a hacer cuando se entierre la vía al final, esas viviendas van a valer un dineral
y no le puedes decir que no pueden tener una piscina. Uh-huh. Otra cosa es que se gestione el que sean de agua salada, que el coste es menor, tiene menor mantenimiento, pero no le puedes dejar sin piscina a esa gente. Uh-huh. Molt bé, doncs anem a la tercera moció d'àmbit local. En aquest cas va ser presentada pel Partit Popular, la seva portaveu, l'Elisabet Ortega, va presentar una moció per sol·licitar un nou pla de mobilitat. Per deixar també volia deixar constància de la manca d'informació dels grups de l'oposició sobre els treballs inicials d'aquest nou pla. La regidora del PP va mencionar la inseguretat ciutadana per la poca informació, perquè feia referència al tall del pont de la Riera de la Salut. Ella parlava d'una certa sensació d'improvisació, no?, de cara a la ciutadania. Vosaltres vau votar a favor, malgrat que la moció finalment va ser rebutjada perquè va rebre els vots contraris de l'equip de govern, però tot el vot favorable de la resta de l'oposició, entre ells vosaltres, no?, Vox. Vosaltres vau estar a favor d'aquest nou pla de mobilitat que proposava en aquest cas el Partit Popular. Bueno, empezaremos porque estamos de acuerdo todos que nos falta información, no nos dan mucha información desde el equipo de gobierno. Y claro, ahora se ha cerrado el puente de la Riera, pero en breve se cerrará el de Virgen de Montserrat. Uh-huh. ¿Por dónde cruzas de un lado a otro del pueblo? Todo eso hay que preverlo, informar a la ciudadanía, porque hasta ahora por el puente de Virgen de Montserrat cabían furgonetas. Bueno, furgonetas no cabían. Muchas pasaban por Riera de la Salud. Pero es que ahora o entras por la calle Comercio o entras por la rotonda de Trenvalls. Solamente tienes esos dos puntos para atravesar el pueblo, de un lado a otro, entonces eso hay que preverlo. Però n'hi ha, per exemple, per les xarxes socials s'anuncia, també n'hi ha hagut xerrades informatives. Creus que no és suficient? Com ho faria Vox per arribar més a la ciutadania en el cas d'aquestes obres, d'aquests canvis? No és suficient perquè a la vista està que se cerró el puente de Riera de la Salud i casi nadie lo sabía. Entonces la gente se lo encontró el mismo día. Sí que es cierto que la ciudadanía, bueno, no suele hacer mucho caso a las publicaciones, creo yo, del ayuntamiento, no se lo suelen leer. Pero bueno, incidir más, y aunque sean cuñas de radio, la radio la gente sí que la escucha, informando de que va a suceder eso. Aparte, mucha gente nos pregunta a nosotros directamente, a la oposición. Si nosotros no estamos informados, no podemos decirle por dónde, cuáles van a ser las alternativas. O sigui, des de l'oposició, en aquest cas com a portaveu de Vox, a tu no t'expliquen, no? No. Tu no sabies que el pont de la Riera s'anava a tancar, per exemple? Sí. Comunicat oficialment, vull dir. No, oficialment jo no sabia què dia se cerrava. Jo sabia que s'hi va a cerrar, igual que sí que s'hi va a cerrar l'altre, però no sabia exactament el dia que se cerrava. Bueno, el dia és important, perquè clar, si has de preveure, no?, el teu... Sí, sí. Molt bé, anem amb una altra moció en l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta. Es va aprovar amb el vot favorable de tots els grups, amb el vot favorable de Vox també, menys a l'abstenció del Partit Popular, la concessió de l'ús privatiu de la parcel·la situada al carrer Sant Josep 160, als terrenys del polígon El Pla, on anteriorment s'havien ubicat les carpes per desenvolupar ara, properament, una àrea de lleure i activitats esportives. Vosaltres vau votar, com dèiem, a favor, no?, de crear aquesta àrea dedicada a l'esport i a l'oci, no? Sí, és bueno que se dediqui a l'oci. Lo que sí que, tanto en comisiones como en junta de portavoces, yo les dije que por qué no a ocio nocturno, que era lo que se dedicaba, que ya más o menos estaba habilitado. Dijeron que no, que era mucha problemática. Yo considero que en San Feliu nos falta ocio nocturno. Nuestros jóvenes se van todos a fuera y ese quieres que no está relativamente cerca para que ellos puedan acceder. Uh-huh. Molt bé. Malgrat això, vosaltres vau votar a favor. Encara sí. Que l'ús sigui esportiu, vosaltres haguéssiu preferit, no?, més nocturn, no?, sí. Més soci nocturn. Molt bé. Més coses del ple. En la mateixa àrea es van aprovar dues modificacions de crèdit que, entre d'altres partides, incloïen l'adquisició del pàrquing de la plaça Lluís Companys per rehabilitar-ho i una exposició a la nau de Can Bertran a l'octubre. Els punts es van aprovar amb els vots de l'equip de govern i de Vox, també. Aquí vau votar amb el govern. I l'abstenció de la resta de grups.
també es van aprovar el vot favorable als, bueno, reconeixements extrajudicials de crèdit, sí, que això ja és una cosa habitual, eh? Habitual, que no tindria que ser-lo, però és habitual. T'ho dic perquè es van aprovar amb les abstencions del Partit Popular i Esquerra Republicana i el vot favorable de la resta de grups. O sigui, vosaltres, com a Vox, m'ha votat a favor. Sí. Creieu que és necessari fer aquests reconeixements extrajudicials de crèdits? Com no, se tindria que fer com se marca, però ja estan, ja no queda més remedi que aprovar-los i pagar-los. Molt bé, i dins de l'àrea també es van aprovar per unanimitat la declaració d'especial interès de les obres de reconversió del solàrium exterior del complex municipal de piscines, també la pròrroga per 50 anys a la Fundació de Llars de l'Amistat de Xessir i de la Torre de Talavera de Can Llobera. Tot això... Que hacen un gran treball. Això també, vosaltres vau aprovar, vau votar a favor perquè es va aprovar amb els vots favorables de tots els representants municipals. I també hi ha altres punts també aprovats per unanimitat, per exemple, el manteniment dels espais dels animals i el trasllat de parades del mercat de Marchand. No sé si vols fer alguna reflexió sobre el mercat i el comerç, perquè a Vox és un tema recurrent, no?, el tema del comerç local. Sí, i a veure, ara el que s'ha reubicat és mucho más natural. No tienes que desviarte hacia la plaza de donde está la chimenea para entrar ahí, estará todo en el mercadillo en línea recta. Está bien, aunque nosotros somos partidarios de trasladar el mercadillo de la calle, ¿sí?, de la calle San José. ¿On es podría trasladar? Pues yo creo que un sitio bueno sería donde se montó la feria, Carril Central. Porque donde están los vecinos se quejan mucho de falta de aparcamiento los domingos. Ya es una zona complicada para aparcar. Si encima tienes que vaciar toda la calle, lo que provoca las entradas y salidas del parking durante el día provoca mucha problemática. Y cuando este año se puso la feria donde se puso en el carril central de Laurea Miró y quedaban los laterales, se me ocurrió, dije, es el sitio ideal. No estorbas a nadie, no quitas plazas de aparcamiento y aparte es un polígono que pueden aparcar más o menos bien, las furgonetas fuera. Yo, para mi gusto, lo pondría allí. Bueno, podría ser una propera moció, ¿no?, d'un proper sí. ple, per exemple, no? Ja, sí, sí. Si voleu proposar-ho, no?, podria ser una propera moció. Doncs no tenim gaire temps, tenim un parell de minuts. No sé si Jordi vols afegir alguna cosa més respecte al ple. Del pleno no, pero de lo ocurrido este sábado sí, en el campo. Lamentables fets. Sí, pero falta de previsión. Ya no sé si fue en el segundo o en el tercer pleno que presentamos nosotros una moción para aumentar la seguridad. Ha ocurrido lo que ha ocurrido, solo había dos patrullas, un partido que estaba declarado de alto riesgo. Y además hemos recibido los correos del sindicato policial diciendo lo que nosotros decíamos en esa moción. Son 47, se van a incorporar 10, pero por ratio tienen que ser 82. Falta gente, no se pudo cubrir ese evento. Y por lo visto, policía local intentó de que se cubriera con horas extras, pero el equipo de gobierno dijo que no era necesario. Ese mismo partido, cuando se jugó en el campo de ellos, no se jugó en el campo de ellos, se jugó en otro campo para tener las aficiones separadas. Sí, ya venía amb antecedents, ¿no?, de que sí, podría suceder. Sí, y hubo un dispositivo. Vale que te puede faltar gente, pero... També hi havia les festes, no?, de dos sí. barris, era un cap de setmana amb molta activitat. Sí, però quizá no cuesta nada en la entrada poner una patrulla y que en vez de estar simplemente mirando cómo se hacen los campos de fútbol profesional, se cachea a la gente de que no entren con cadenas ni con objetos que puedan lanzar. Seguramente las consecuencias hubieran sido menos. És que realment, si veiem les imatges, bueno, jo rifo una mica, perquè veus una batalla campal, llançant sí, sí. objectes, a més amb nens, perquè hi havia molts sí, nens d'aquí de Sant Feliu. Sí, porque yo he visto los vídeos y he visto fotos y precisamente los que están pegados al equipo contrario, a la afición del equipo contrario, son chavales de 14, sí, 15, sí, sí. 16 años, luego un poquito más a la izquierda, más pequeños todavía. Sí, sí. Entonces, hay que evitarlo, hay que prevenir.
Lamentablement també hem de condemnar la violència, perquè a l'esport hi ha qualsevol lloc. No tindria que estar en ningú sitio, encara però... que no hi hagués cap seguretat ni cap policia, no s'haurien de produir, sí, no, aquests actes. Sí, estamos de acuerdo, es una cosa que no tendría que pasar, pero sabemos que pasa. Además, ese equipo ya tiene fama de eso. Entonces, prevé. Una falta de previsió, una manca de previsió, sí, no? És el que vosaltres critiqueu. Molt bé, Jordi, doncs moltíssimes gràcies un cop més per venir a aquest espai de Mirada Política, en aquest cas per analitzar el ple municipal del mes de maig. Ens tornem a trobar ja per comentar el proper ple corresponent al mes de juny. Que vagi molt bé el mes. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Jordi.